la tasca dels arxius municipals de recollir allò que passa al seu territori en el tema del teatre és bàsica per tenir la memòria de les arts escèniques. Crec que a través de la història del Tiltall doncs pots rastrejar moments de la història del municipi i això és important.